Vas escoltar la ficció sonora Júlia, adaptació de Gemma Miralles i Miquel Pedro, de la novel·la homònima d'Isabel Clara Simó. Un viatge a la revolució del petroli d'Alcoi, un moment històric en la nostra cultura. Capítol 5. Júlia pensa bé les coses. L'estiu entrava a glopades aquella primavera. La calor feia suar. Les autoritats temien una epidèmia i deien de llançar la brossa fora del nucli urbà. La gent feia anar el ventall i continuava llançant la brossa al carrer. Rafelet deia que era una pudor de l'infern. Júlia, que cada any era igual. L'excursió a Sant Cristòfol per esbandir els pulmons no es va fer. La mare de Júlia li ho va prohibir sense cap rèplica. Si Júlia no anava, Rafelet no anava. Si Júlia i Rafelet no anaven, ni calia glòria. I el que has de fer és dormir, descansar. Se't faran arrugues abans d'hora. Sí, mare. La vesprada d'aquell diumenge tampoc la va deixar eixir de casa. Rafelet passejava pel carrer amb el front ennuvolat de ràbia. Júlia, vine! Ja hi vaig! Vine, ràpid, que és una sorpresa! Ai, mira quin vestit! Te l'he fet esta setmana, quan tu estaves a la fàbrica. Però, mare... Ai, no sé si ho hauré encertat. Abans ho feia. Això d'encertar-ho. Però, si jo... Ai, si vostè... Ai, calla, que hem d'anar a un lloc. T'agrada? Molt! Ho havia encertat. Júlia va eixir amb el vestit de percal estampat sense capeta i va tibar bé el cos per lluir el vestit. Un pèl curt. La resta, perfecte. Van enfilar el carrer de Sant Antoni i es van parar davant el número 1. Qui diu? A ma mare havia jo d'interrogar-la. Vols callar? No és ta mare qui et porta. El senyoret les espera. Van entrar per un passadís cap a la sala, on hi havia una llar apagada i quadres foscos penjats. Hi havia un regle de cadires entapissades de vellut vermell, adossades a les parets. Davant de la llar, un sofà, folrat de la mateixa tela i del mateix color. El senyor Romeu es va alçar. Volen seure? A Júlia el cap li rodava. La mare parlava i parlava amb una confiança de tota la vida i el senyoret... Ha de ser la primavera que ve. He de guardar un any de dol. Serà una boda discreta, com correspon a un viudo. Anirem a Sant Jordi, de bon matinet. L'estiu el passarem a Atzeneta, que hi tinc una finca. Quan tornem, ja no se'n parlarà. I els seus fills, senyora Josep? El gran ja li he escrit. No dirà res. Pel que fa a Miquel, això ja és diferent. Li'n vaig parlar a nit, en esta mateixa habitació, quan la meua sogra se n'havia anat a dormir. De les amenaces que li vaig comentar, Vicenta, ja no en queda res. Són amenaces de jove. Exageracions de joventut. No ho veu bé, d'acord, però és la meua vida. I si no, en fi, si no hi ha descendència del segon matrimoni, les coses quedaran quasi com abans. En compte de 2 a repartir, seran 3. I com que si haguera viscut sa mare, al cel siga, també farien 3 parts. No pot queixar-se ningú. Però Júlia està a la flor de la vida i tant que parirà almenys una dotzena de romeuets. No faça broma, Vicenta, no faça broma. Perquè este matí he parlat amb la mare. La que li fa de mare, vol dir. Sí, però amb tots els drets de ser mare de la meua dona. I, per tant, qui la representa. I què ha dit, senyoret? Que ningú no em pot privar de fer el que vulga. Però que compte amb els fills, que jo un dia faltaré i deixaria una guerra encetada. Això són barbaritats. Si ho pensa bé, no són tan de barbaritats. Però vostè... Jo no puc fer res que vaja contra la meua consciència. I la Santa Mare Església donaria per nul un matrimoni que tinguera certes condicions. Ara bé, el que no puc impedir és que Júlia parle amb ma mare. En tota l'estona, Júlia, que de la sorpresa havia quedat amb la llengua paralitzada, no havia fet altre moviment que anar girant el coll de la mare al senyoret i del senyoret a la mare. Les coses que sentia
les mirava d'entendre com si es tractara d'una altra persona. És delicat parlar d'això ara, i davant d'una xica innocent... Ho sé, però hem de parlar. No jo, que això són coses de dones. Júlia, has entès de què parlem? No li hem parlat encara, senyoret. La sorpresa l'ha deixat gelada. Però jo vull saber. És necessari que arribem a algun acord ara mateix, perquè esta nit la família farem consell. És més, la mare m'ha dit que quan hi hagi parlat que l'avisem, que vindrà a conèixer a Júlia. Jo tinc promès. Es va fer un silenci dens i pesat, com un migdia d'agost. Júlia, ruboritzada, mirava les puntes del brial. Quan va alçar el cap, els ulls li resplendien, però els llavis estaven iniciant un somriure. Accepte. Sí, senyoret. Accepte. No m'importen les condicions. I si s'ha d'arribar a un acord, ara mateix en parlem. Em casa amb vostè. A la primavera. No li ho havia dit, senyoret. El cabell d'esta xicona no ha parat de pegar voltes des de que vostè li va parlar. Accepta totes les condicions? Totes. I està d'acord, Vicenta? D'acord i contenta. Però s'ha de parlar de detalls que queden pendents. En parlarem. Júlia deixa la fàbrica des de demà. Això no. Quan ens hagem casat, molt bé. Ara he d'anar a la fàbrica. Va anar a la fàbrica, amb el vestidet de sempre, però el monyo ben ferm i enlairat. Portava només, per senyal del que havia passat, una mena de transparència al rostre que no era palidesa ni alegria, sinó com si la pell s'haguera fet més prima, més subtil. A l'hora de dinar no se li va acostar cap companya, ni Glòria, que feia la distreta amb Dora. Ella es va quedar arran de porta, mastegant silenciosa. Es trobava en aquell estat en què deixem anar els esdeveniments com si no foren nosaltres, com si encara no ens haguérem adonat de com ens afecten. I no sentia, doncs, ni pena ni alegria. Esperava el moment, això sí, de trobar-se amb Rafelet. Només això la trasbalsava una mica. Rafelet li havia de parlar aquell mateix dia. Les hores van anar passant. Júlia en tot el dia no havia desclòs els llavis. Era l'hora d'eixir i Rafelet l'esperava. Tinc males notícies, Júlia. Més motius que jo té el pobre Claudi. Tu no el coneixes. Té una bacallaneria a la plaça de dins, una parada, i va de poble en poble. La mare no té salut i s'està contínuament a l'hospital, i ell, així i tot, ja té el comunicat de presentar-se, que li toca la lleva. No crec que jo me'n salve. A més, ell té els peus plans, ja veus. Què et passa? Estàs enfadada? Per mi no has de patir, sé fer-me càrrec de les coses. Júlia va esclatar a riure, amb rialles sonores, vinclant la cintura cap endavant. Era un riure sonor, nerviós, mig histèric. Però què et ve a tu ara, dona? Què et fa riure d'esta manera? No crec que hi hagi motius. Que tu... Ai, mare, que no puc més. Ai, que em trenque. De sobte, igual que havia començat, va parar en sec. I va quedar amb les forces perdudes i les mans penjant dret a la vorera. Júlia. Què tens, Júlia? Em reia del que has dit, que saps fer-te càrrec de les coses. Et fa riure que jo diga que em faig càrrec de les coses? Em pensa que això ho he demostrat més d'una volta. Ara Júlia el mirava, amb la seua cara nova, que s'havia fet transparent, i amb uns ulls que no tenien mirada. Què et passa? Tot el que et passi a tu és com si em passara a mi. Saps que et vull més que... Et vull.
Sabràs fer-te càrrec quan em case amb l'amo? Torna-ho a dir. He dit que si et faràs càrrec quan em case amb l'amo, d'ací a un any, quan passa el dol de la senyora Cecília. Rafelet la contemplava com si no l'haguera vista mai. Es va quedar així uns instants. Després va fer mitja volta i se'n va anar amb unes passes llargues i pesades. L'endemà, Júlia es va llevar amb la cara encara més transparent, els ulls serens i els llavis quiets. Així es va quedar més de 10 dies. No n'havia passat 3 que Rafelet tornava a estar a la porta esperant-la. Júlia! Júlia! Què t'ha fet el porc de l'amo, Què vos ha promès a tu i a la bruixa de ta mare? Que et cases amb ell. No deu ser més prompte que t'hi ajuntes? Això és cosa de ta mare, però això no queda així, Vosaltres no em coneixeu a mi. De manera que et cases amb el senyor Josep, que fa pocs dies enterrava la seva dona. Primer, que no m'ho crec. I segon, que no em dóna la gana. Que tu tens un compromís formal amb mi i que aquestes coses no es fan. Jo sóc un home i no un moble que es puga apartar si molesta. Si vos penseu tu i ta mare que jo ho consentiré, aneu ben errades. I si vos penseu que dient-li-ho a l'amo em tirarà de la feina i la cosa arreglada, aneu ben errades també. Perquè jo vos mate. Jo et mate, Júlia. Jo et mate. L'endemà, Júlia alentia el pas perquè temia entrar a la fàbrica. Les dones es reien d'ella sense dissimular i es llançaven indirectes l'una a l'altra. Són coses que hauré d'aguantar. D'ací uns mesos em fartaré de riure. Al migdia les dones reien encara més i de sobte es va enfilar una cançó. Júlia va perdre la gana i es va quedar pansida, escoltant per no perdre una síl·laba. No n'hi ha cosa pitjor que casar-se pels diners. Josep Romeu és beato i la nòvia espiritista. Encara no s'han casat i ja la festa anar a missa. La sang va començar a córrer per dins del seu cos, amunt i avall, amunt i avall. El dinar el portava la Carmanyola, li va caure sobre la falda i anava escampant lentament una taca oliosa. Júlia agafa la mantilla i cap a l'església va. Encara no entra a la parròquia que troba el seu novençà. No plorava la Júlia, però sentia tanmateix una cremor a les ninetes com si anaren a rebentar. Vaig regalar-te cadenes i un anell de molt valor. Ara vinc perquè me'n tornes que vull disfrutar-ho jo. Era tota la fàbrica, tota la nau de dones. Quantes voltes t'he besat en la teua habitació. Ara m'has enganyat amb un prou més poderós. Mentida, mentida! Ni anell, ni cadenes, ni besos. Això ho podien cantar de qualsevol. Enveja, enveja podrida. Júlia pensava en les coses més deixes a Rafelet, que no hi ha cosa pitjor que casar-se pels diners. Júlia va deixar caure el menjar que surava a la falda i va arrencar a córrer cap al ponent, cap a casa. No va recollir ni bossa ni tapeta. No va pensar girar-se a mirar. Va arribar a casa sense saber per on havia arribat. S'hi va tancar, amb el pit agitat dels sospirs fondos de la cursa. Després de prendre alè, adossada a la porta que havia tancat perquè no hi entrara la cançó, es va precipitar als misteris de l'armari de la mare, cercant herbes remeieres. Llançava les coses a terra de l'armari, del bagul, del prestatge de ferro. Hi va trobar valeriana, tarongina, tila, timó, poliol i unes herbes per a fer passar els plors
quan va saber que el pare havia aclucat els ulls per sempre més al penal d'Alacant. En va triar unes i les va fer bullir descalça, tractant d'imitar els resos misteriosos de la mare quan remenava herbes al foc. S'ho va veure quan encara bullia, cremant-se la gola. Va caure al llit sense despullar-se i va dormir amb un panteix fort als narius i el front xop de suor. Va somiar que s'enfonyava en un núvol de cotonpèl i queia en un abisme que amagava negrors tenebroses. Vaig regalar-te cadenes i un anell de molt valor. Ara vine perquè me'n tornes que vull disfrutar-ho jo. Jo l'estime, Júlia. Vols callar? No és ta mare qui et porta. Sabràs fer-te càrrec quan em case amb l'amo? Que si sabràs fer-te càrrec quan em case amb l'amo. Tu ets la vida, Júlia. Tu ets la vida, Júlia. Tu ets la vida. Has escoltat l'adaptació a radioteatre de la novel·la Júlia d'Isabel Clara Simó, una producció de La Dependent amb el suport de la Conselleria de Cultura i Esport, Ajuntament d'Alcoi, Acadèmia Valenciana de la Llengua, Unió Alcoiana Seguros, Ràdio Alcoi i A. Intèrprets principals: Pepa Miralles, Glòria Román, Juan Salloret, Pau Bercher i Pilar Martínez. Gravació de Luis Vélez i Gonçal Berenguer. Editat per Adrià Sempere i Luis Vélez amb música de Cofre Antic i Rafael Arnal. Capítol emès gràcies al recolzament de la Càtedra Antoni Miró d'Art Contemporani de la Universitat d'Alacant, Edicions Bromera, Centre Cultural Castellut i Col·lectiu Serrella de Banyeres de Mariola.